Manolo Garrido conversa amb gent de la Llacuna. Soc Pepita Gomà, tinc 70 anys, vaig néixer a Mediona i em dedico professionalment a administració, o sigui, soc administrativa. Aquesta conversa la fem a casa meva, casa del Llorac. Soc gent de la Llacuna. És a dir, que la Pepita descobreix la Llacuna? Arriba aquí a la Llacuna circumstancialment per aquestes coses que té la vida? Arribo aquí a la Llacuna perquè vaig conèixer el meu marit. Ell venia a Sant Joan, ens vam conèixer i clar, quan ens vam casar al cap de molt poc temps, jo tenia 19 anys quan em vaig casar, he viscut 19 anys al meu poble natal i 51 aquí a la Llacuna. Em va costar una miqueta l'adaptació perquè era molt jove i tenia tots els amics a Mediona, aquí no coneixia ningú. Ell tampoc era d'aquí, vol dir que no teníem una arrel, ni ell ni jo, aquí a la Llacuna. La Pepita arriba aquí a la Llacuna i en aquests primers moments amb una dificultat per acoplar-se, per descobrir la manera de viure, perquè era un poble nou, perquè el teu marit tampoc hi era aquí, éreu nous al poble, no? No teníem una arrel, no teníem gaire experiència amb res, però em vaig adaptar ràpid. I a més, m'explicava la Pepita que en una circumstància que potser ara sona una miqueta estrany, que va viure amb el sogre. Va ser així i la veritat tampoc no hi vaig estar malament. Vull dir, he fet sempre el que he volgut, m'han deixat fer el que he volgut. Quan vaig agafar l'empresa jo tenia mà lliure per tot, o sigui, cap problema. Té les seves avantatges i les seves desavantatges. Quan tens nens tens unes facilitats que quan estàs sol no és adaptar-te. Quan tu coneixes el Joaquim, ell ja tenia aquesta visió definida de que la seva activitat professional estaria vinculada a l'empresa dels seus pares, tot això? Sí, l'empresa representa que la va començar el seu pare, va començar l'avi. Llavors ell la va continuar i quan, els primers anys ja sabem que no hi havia IVAs, no hi havia res, vull dir, no es portava res, i quan va començar l'IVA va ser quan jo m'hi vaig, l'any 86, quan jo m'hi vaig incorporar. Tu va proposar el Joaquim o va ser una circumstància d'aquestes coses que dius... Vols que t'ho digui? Va ser allò que dir, un o altre ho té que fer, no? Va venir un noi a ensenyar-m'ho, igual ens hi vam tirar un mes aquí aprenent comptabilitat i així es va començar. Va ser complicat aprendre com funcionava aquest aspecte nou? No, perquè a mi m'agradava. L'empresa, físicament, al mateix lloc on vivies? Sí, teníem l'oficina a baix i sí, això també em va permetre cuidar dels meus fills, cuidar dels avis quan va ser el seu moment, perquè clar, si tu treballes fora de casa és més complicat. O sigui, he tingut uns avantatges que potser altres persones no les han tingut. Ara, això també té la seva desavantatge. Quin desavantatge té? Que clar, treballar amb la família, treballar amb el marit és estar 24 hores del dia lligat a la feina, dissabtes, diumenge, dilluns, i a vegades tirant els plats pel cap perquè no pensem igual amb les coses. És així, és normal. Avantatges i desavantatges. I a més, amb aquesta circumstància de no només tenir la família vinculada a la feina, sinó que la feina la tens vinculada a la teva vida perquè físicament estàs al mateix lloc. Canvies de planta, però estàs al mateix lloc. O sigui, no agafes el cotxe o agafes el bus i te'n vas a un altre poble al costat a mitja hora o un quart d'hora, sinó que estàs... Per això a mi m'agrada molt sortir de casa, perquè, clar, arriba un punt que quedes una mica saturat de casa, i m'agrada sortir, m'agrada connectar amb la gent, necessito això. Perquè hi estan moltíssimes hores soles a l'oficina jo. És massa dir que la vida de la Pepita ha passat per l'oficina de l'empresa? I tant. Jo crec que hi he passat la meitat de la meva vida, aquesta empresa. Ha sigut difícil perquè era una responsabilitat molt gran, clar, i estem parlant que vam arribar a ser gran empresa. Facturar i controlar i el moviment de papers i tot això, no? Érem una petita empresa, però que per facturació vam arribar aquí, i llavors això va ser difícil, la veritat. Amb el pas del temps, Pepita, no tens la sensació de satisfacció de dir va ser complicat, però vaig col·laborar? No, sí, evidentment que vaig col·laborar. El que passa que jo vaig ajudar. Si jo no hagués pogut tirar mai l'empresa endavant, si no hagués sigut el meu marit, això està claríssim, el Joaquim era l'ànima de l'empresa. Però
clar, ell, sense mi, potser tampoc no hagués fet el que va fer. Això també és veritat. La vida té moments complicats, té moments difícils, i un moment difícil és quan el Joaquim ja no t'acompanya. No, sí. Això va ser un moment complicat, molt difícil. Molt, perquè una cosa és quan tu comparteixes la teva vida i tu te'n vas a treballar fora de casa i el teu cap es distreu, però és que jo, cada paper, cada persona que venia, tot era ell. O sigui, va ser... Difícil, molt difícil. Molt. Però vas dir endavant. Ui, què vols? És que clar, és que no et queda ja en els fills i no et queda més remei, i ho hem fet i hem tirat endavant, però evidentment ha costat, la falta d'ell ha costat molt, molt. Però en aquest cas suposo també, Pepita, que estàs orgullosa de tu mateixa, que en aquesta circumstància difícil, complicada, de que se'n va una persona que estimes, una persona que és un element destacat de la teva vida i de la teva activitat professional, tu agafes el regne en aquest sentit, per les circumstàncies, però dius, l'empresa continua, les circumstàncies són les que són, però, escolta, hi soc. Sí, no, bueno, evidentment, si no haguessin estat els meus fills, jo no hauria tirat pas endavant, clar que no. Ho has fet per ells o ells també t'han ajudat? Han sigut tots plegats, no? Primer que tot és molt, o sigui, ha canviat tot molt, tot. O sigui, no té res a veure, amb 15 anys és com si no coneixessis aquest sector, ha canviat. Quan dius que ha canviat el món dels pagesos o el món de la comercialització? És tot, s'ha concentrat tot, el món del pagès i el món de la comercialització, està tot concentrat, tot. I cada vegada més, i això va cap aquí. Perquè vosaltres heu notat això que expliquen alguns mitjans de comunicació, que els fons d'inversió han comprat i són els propietaris d'una part important de la producció? I tant, a veure, tot el que passa no té res a veure amb les collites d'aquí, és que no té res a veure, res. Els que compren i venen estan amb el mercat de Chicago i mirant no sé què, m'entens? No té sentit, o sigui, ja tot això està en mans de 4 multinacionals que especulen amb això i ja està, com tot. Però és que és com tot, és que no és això, està amb la vivienda, està amb tot. Però clar, això sap greu perquè clar, això estem parlant del menjar de la gent, i clar, és una llàstima que hagi arribat aquí, però és així. Vosaltres heu notat també l'evolució del tipus de conreu, dels cereals que es plantaven, o això no hi ha hagut tant de canvi? Sí que hi ha hagut canvi, perquè s'ha plantat molta vinya. Molta vinya. Bueno, la Llacuna no és un lloc de molt cereal, no ho ha sigut mai. Vull dir, aquí estem en una zona entre mig d'una cosa i de l'altra, però tu te'n vas cap aquí dalt a la Segarra i no té res a veure. Vull dir, però sí, ha canviat. Per què? Perquè el cereal necessites moltíssimes hectàrees per poder viure. En canvi, la vinya, amb menys hectàrees, poden viure, és així. Pepita, el cereal de més èxit ara mateix, el que té més sortida, el que hi ha més conreu, el que vosaltres també heu detectat que té més sortida comercial? El que més de tot potser és l'ordi, però perquè aquí es fa ordi i es fa blat, una mica de colza però menys. Però bàsicament són aquests dos productes, l'ordi i el blat. Aquí, en aquesta zona, hi ha zones que, clar, serà el blat de moro, però aquí no es pot fer perquè no tenim aigua. El que passa que quan arriba la primavera i veus aquests camps de color groc, estèticament són molt macos, és la colza, tenint en compte el que va passar amb la colza, amb l'oli de colza. La colza, fer tot colza és arriesgat, perquè la colza té molts problemes per néixer. La gent no fan tot colza, vull dir, diversifiquen i no se'n fa tanta. Ara, potser últimament se'n fa més perquè obliguen a fer diversos cultius i llavors per això en fan, Però bàsicament aquí a la Llacuna el que es feia més era ordi i blat. Pepita, i l'emergència climàtica, això de la sequera, tot això, suposo que la gent que esteu en contacte amb els pagesos ho han notat, es nota amb el dia a dia. Hombre, clar que es nota, perquè ara mateix s'ha portat 2 anys que no s'ha collit res, i això ha afectat a tot el sector, però a tot, No sé què passarà. Això del clima jo, bueno, no sé, no acabo de veure clar què està passant, no ho sé. És un sector que, ostres, ho passen malament perquè es passen tot un any treballant, invertint en allò, perquè després en un mes se t'ho emporti tot. L'única cosa que jo veig avui és aquesta
burocràcia que hi ha amb tot, que dius, és per flipar, és que tu no pots plantar el que tu vols. Et diuen, tu tens de fer això, això i això, has de fer 3 cultius, no aquí, perquè, saps? Tot és una burocràcia. Suposo que passen moltes coses, però el que és en aquest món del cereal, tela, La Pepita Gomà ens situem a l'any 1987, primera dona regidora d'un ajuntament democràtic. Sí. Te'n recordes d'aquest moment? Me'n recordo, però és que, saps? Em vaig trobar dintre de l'Ajuntament i jo no sé ni com. Perquè, clar, l'any 87 jo tenia una nena amb 2 anys. És que realment una mica estava allò per acabar de coure, jo també, perquè després quan vaig estar dintre vaig pensar, ui, Pepita, què has fet? Quin lío t'has muntat aquí? Perquè, bueno, també haig de dir que no era igual que ara, Llavors era una sola llista, hi havia molt bon rotllo amb tots. Entesa d'Independents per la Llacuna, era el nom que tenia formalment la candidatura. El Josep Segura d'alcalde. També t'haig de dir, jo tenia llavors 30 i pico d'anys i no estava preparada per això. Tenia 3 nens que m'exigien molt de mi. Amb el pas del temps tens la consciència de que va ser la primera dona regidora. Suposo que amb el pas del temps tens consciència de la importància que va tenir aquest moment, no? Sí, però jo no li he donat mai importància, ja t'ho dic, principalment perquè vaig passar una mica allò, saps?, de passada. Crec que no era el moment per mi. El que passa que els recursos que hi havia l'any 87 eren recursos públics, vull dir, els recursos dels ajuntaments i com un poble com la Llacuna eren els que eren, han passat els anys i la Llacuna continua sent un poble d'unes dimensions, són 900 i escaig d'habitants, que els impostos són els que són, i gràcies a l'aportació d'altres entitats, però clar, no és un poble ric des d'aquest punt de vista, és a dir, que els recursos hi ha més que l'any 87, però suposo que a l'hora de donar servei a tantes demandes que té la ciutadania... A l'any 87 es pagava una quarta part dels impostos que estem pagant ara. Pepita, si agafes el mirall i mires quan arribes tu a la Llacuna aquí, quan arribes amb 19 anys, i mires la Llacuna ara, ha canviat molt? Bueno, els veïns representa que han vingut gent de fora. Puc dir-te una cosa, i és una cosa que és certa. Quan jo vaig venir aquí, de Sant Joan a la Llacuna era un poble pioner, amb moltes coses. Era un poble que no n'hi havia gaires. Avui en dia jo diria que la Llacuna ja no és un poble pioner. Ha perdut pistonada? Sí. Per mi sí. I que consti que jo hi estic molt bé a la Llacuna, però no sé si m'entens el que vull dir. En aquells moments, o sigui, la Llacuna, bueno, des de Mediona jo veia, saps, un poble molt més modern, hi havia molt més turisme, això encara hi és, avui hi ha més turisme aquí que allà, però s'ha equilibrat. El que passa que, Pepita, la Llacuna té una activitat cultural, social, que és tremenda en el sentit de que comences el primer cap de setmana o a la cabalgada de Reis, que passa per la teva porta precisament, i arribes cap d'any amb el sopar que munten la gent, els amics de futbol. La Llacuna, pel mig cada setmana hi ha activitats, hi ha una voluntat de la gent del poble de fer coses. Això sí, això hi és, bueno, hi ha molts pobles ara que passa això, però aquí la Llacuna ha sigut sempre. Sempre hi ha hagut molta gent amb ganes de fer coses, i això sí, amb aquest aspecte no ha perdut, amb aquest aspecte, sinó jo em refereixo a una altra cosa, no? Amb instal·lacions, amb tot. Escolta, quan vas decidir que tu volies cantar i et vas apuntar a la Coral Cuitora? Bueno, va ser un dia que et lleves i dius, a partir d'ara cantaré. Van començar, perquè aquí la Coral Cuitora era d'homes, vull dir, i van començar 3 o 4, van començar, em sembla que era, no sé si l'abril o el maig, no sé, i m'ho van dir, i llavors jo ja tenia els nens més grans, ja m'hi vaig apuntar, fa 25 anys. A l'any 2000. El 2020 va ser quan em vaig apuntar a la de Mediona, per la pandèmia. Explica'm això. Sí, perquè l'any 2020 aquí es va parar. Sí? Es va parar la coral, i jo, pues... El tema de la pandèmia i tot allò... Sí, es va parar. I a Mediona van continuar fent-ho. I jo, pues, la veritat, és el que t'he dit, no? Que jo necessito sortir, necessito connectar amb gent. I vaig dir, doncs, bueno, ho provo. I vaig provar i allà m'he quedat. I vaig a les dues. O sigui, allà sí que va ser el 2020.
Aquí, a la Llacuna, era l'any 2000. No sé si preguntar-te a on es canta millor, si a Mediona o a la Llacuna. No t'ho pregunto, és igual. No, a veure, saps què? Jo sempre dic que no hi ha dues corals que es puguin comparar. Jo a Mediona m'hi he sentit bé perquè, a més, és el meu poble, tothom em coneix, per mi no és anar a un lloc nou, m'entens? I m'hi he quedat perquè m'hi he sentit bé. Ni millor ni pitjor, és diferent. És una coral diferent. Aquí la Llacuna, jo per mi la Llacuna és la meva coral, saps? És la meva, la que em va ajudar a tirar endavant quan vaig tenir aquells mals moments i que són la meva gent, els meus amics, tot. Sí, perquè no només es tracta de cantar, es tracta de relacionar-te amb gent, amb persones que t'acompanyen i tu les acompanyes a elles en moments de tristor, en moments d'alegria, és a dir, que és una convivència, no? Sí, clar. Crec, això passa, facis l'activitat que facis. A mi m'agrada cantar, però aquí és molt important la comunicació amb la gent. Per mi és bàsic. Aconsellaria a tothom que digués allò que es troba una mica, saps, sol i que no sé què, apunta't a fer el que sigui, el que t'agradi. No t'apuntis a una cosa que no t'agrada perquè durarà 2 dies i el que farà 3 te'n cansaràs, però si t'agrada, apunta't, perquè ajuda molt a tirar endavant i a sentir-te que estàs actiu i que fas coses, i jo penso que sí. A veure, Pepita, si tu m'ajudes amb aquesta circumstància, que si no passes 3 hiverns aquí a la Llacuna, no et pots considerar llaconenc. Jo, sincerament, poder la vaig a dir massa grossa, però jo això ho considero una verdadera roqueria, saps? A la Llacuna jo crec que tothom qui ve s'hi sent bé, perquè la gent és oberta, la gent, o sigui, hi ha llocs en què tu hi vas i costa molt d'entrar, a la Llacuna no. Ara, això, si no passes 3 hiverns, què vols que et digui? Si hi ha algú del poble que ho pensa, jo li respecto, jo no ho penso. Escolta, els teus fills se sent llaconencs? Jo crec que sí. Perquè les circumstàncies de la vida estan en un lloc o un altre, però se sent llaconencs? Jo crec que sí. A veure, jo no he nascut a la Llacuna i també m'hi sento. Imagina't ells que han nascut aquí, són moltes vivències, moltes coses. Pepita, com es viu a la Llacuna? Jo crec que la Llacuna es viu de fàbula. Jo crec que poder treballar i viure a la Llacuna és un privilegi que no tothom el pot tenir. Ara, també tenim de ser conscients de que viure a la Llacuna té una sèrie de circumstàncies que fan que es faci més difícil, no?, quan et fas gran. A mi, si em treuen el carnet del cotxe, és com si me matassin aquí. Perquè la Llacuna creus tu que hauria de tenir més habitants? Jo crec que una mica, potser sí, sempre que sigués amb moderació. Jo crec que sí, sobretot pel tema serveis. Per això et dic jo que enyoro una mica la Llacuna del principi, perquè teníem més serveis que no tenim ara. Clar, teníem un banc, teníem el metge cada dia, teníem un lloc que podies anar a buscar peix cada 2 dies o 3 a la setmana, teníem molts més serveis. Clar, a mesura que han anat passant els anys, això és l'únic problema que li veig jo a la Llacuna. I el millor que té la Llacuna, Pepita, què és? El millor? La seva gent. Jo crec que el clima, també tenim un clima bo, i la convivència i tot. Vull dir, jo m'hi sento molt bé, a la Llacuna. Escolta, i si jo et dic Camilo VI? Ai! Això sí que va ser una mica fort, eh? Sí? Va ser... Ho pots explicar? T'ho puc explicar, però no ho entenc. En aquell moment va ser, saps? Un dia em desperto i s'ha mort Camilo VI. Vaig començar a escoltar àudios seus, entrevistes d'ell. Quin personatge, però quina persona, però com s'estimava a la gent i saps? Em va cautivar d'una manera que és que vaig quedar flipada i dic, perdona, ara que s'ha mort? I llavors me'n vaig donar compte d'una cosa. Vaig pensar, clar, quan ell tenia els seus anys bons, jo estava amb 3 nens i amb tota la història i la meva joventut, o sigui, la vaig aparcar aquella part, no? Perquè és que si no, no té explicació, això. No en té, és que em va agafar fort, però fort. És algo
algo que ni jo mateixa ho puc entendre. I les meves amigues que em coneixien em deien, però bueno, a veure, a tu no t'havíem sentit a dir mai? Dic, és que no vaig tenir temps. No vaig tenir temps de fixar-me amb ell. Sobretot, el que a mi m'ha cautivat més és la seva manera de ser. Com ell s'estimava el públic, era si tu el vas seguint, bueno, tinc 2 totxos de llibres així de la seva vida, O sigui que si et conviden a participar en un concurs sobre la vida del Camilo VI, segur que alguna pregunta respondries bé, no? Home, algunes sí, no totes, però algunes sí, jo estic esperant que acabin de fer-li, que li estan fent un museu. Per anar-hi? I tant, que vull anar-hi. Per això et dic, bueno, no ho entenc, però és així, m'ha passat així a mi. Sempre hi ha un moment per tot, sempre hi ha un moment. Sí, però és raro aquest, de veritat, ho reconec. I parlant amb la Pepita, quina cançó triava o no triava, que com el repertori del Camilo VI, afortunadament és immens, ella em va parlar de Piel de Ángel, que és una cançó, no és massa coneguda, però si l'escoltes té una lletra fantàstica, té una manera d'explicar el Camilo. És que totes les seves cançons, o sigui, jo aquesta no la coneixia, no l'havia sentida mai, i el dia que la vaig sentir per primera vegada, és que vaig pensar, però quina lletra, era el rei de l'amor, era fantàstic, ja està. Pepita Gomà, gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres, enhorabona per tot, i fins la propera. Igualment. A escondidas tengo que amarte, a escondidas como un cobarde, a escondidas cada tarde mi alma vibra, mi cuerpo arde, a escondidas cada tarde te siento piel de ángel, a escondidas piel de ángel, tengo que amarte como un cobarde, a escondidas. Gent de la Llacuna parlant de la vida amb Manolo Garrido.